Estem parlant de la realització de 25 vivendes socials, 25 vivendes de protecció que va a contribuir a donar solució d'habitatge a la gent més desfavorida d'allí d'on tinguin, bé siguen joves o bé siga gent major, i després també l'esponjar una zona d'eixe casc medieval, el dotar-lo d'una zona a jardinar, d'un parc, y la recuperació també d'una muralla medieval. Se trata de sumar dos línies importants. Per una part, el tindre viviendes que la gent jove, la gent que necessita una primera vivienda la puga tindre, i en un segon lloc el que també en els cascos antics de les poblacions nostres se restauren i se facin uns servicis per haver de tot un poble, com és el cas de Picanya. Que es lo que en estos procedimientos se hace, porque como yo hoy el jornal ha sido poco porque